La repressió ha començat avui, quan l'única cel·la actualment apta per l'abocament està a punt d'arribar al seu límit. Els tècnics confien que la primera fase de les obres acabarà abans que això passi i permetrà ampliar una àrea d'abocador amb prou capacitat per a 10 mesos. Més endavant, l'empresa gestora de la planta realitzarà millores perquè l'abocador estigui actiu durant els pròxims 25 anys. Son con vistas a poder realizar todas las ampliaciones y remediaciones que están en nuestro proyecto para garantizar la sostenibilidad de la gestión de los residuos en esta isla y para todos los municipios consorciados durante todo el periodo de explotación que tenemos contractualizado.